Molt bé, doncs tornem a ser amb tots vosaltres i afrontem la recta final d'aquesta edició de Trotamundos. Estem a la Cerdanya, acabem de parlar amb aquest interessant restaurador que ens ha explicat realment conceptes de la cuina autòctona, cuina de muntanya, d'aquest restaurant Cal Jet. I avui seguim a la Cerdanya precisament per recomanar també una bona passejada, una bona excursió. Ens obrirà la gana i després anem en aquest restaurant del que hem parlat, per exemple. Avui us volem acostar la informació, un producte realment, creiem, interessant, que us volíem reflexar també per peticions vostres, de recomanar indrets a Catalunya per fer passejades, per fer excursions, que molt probablement no són els més coneguts. Deixem-ho així, no? Nosaltres sabeu que us hem parlat de qüestions amb rutes del Ripollès, de la Garrotxa, de la Cerdanya també, precisament, que estem parlant de molts aspectes d'aquestes zones del Pirineu, del Prepirineu, però avui us volíem acostar la informació d'una empresa. El seu nom és El Refugi, que ens descobrirà indrets, llocs que segurament es coneixen poc. Avui en parlem amb el seu responsable, ell és el Miquel Alemany. És guia de muntanya, és educador ambiental i responsable d'aquesta empresa, el Refugi, Escola de Natura i Muntanya. Miquel, com estàs? Molt bon dia. Què tal? Bon dia a tothom. Escolta, passejar amb tu per Catalunya deu ser un plaer, no? Ens portes a llocs que... Almenys ho intentem. Que no són tan i tan coneguts, diguem-ho així, Exacte, sí. El que pretenem és això, és fer descobriment de racons, de camins, de llocs que no estan senyalitzats, que no estan marcats, i d'aquesta manera de descobrir una mica els entorns que ens poden suscitar com més verges, no? Si és que hi ha algun ara mateix. Sí. Home, realment Catalunya té uns indrets, té uns llocs verdaderament espectaculars, que en moltes ocasions un veu una fotografia i diu, realment és espectacular, on estarà això? I ho tenim potser ben a la vora, no? Aquestes zones en les que treballeu, ara estàvem parlant de la Cerdanya, és precisament una comarca en la que vosaltres hi treballeu específicament també, no? Sí, i a més, mira, aquesta temporada d'hivern hem fet un redescobriment d'una zona que en aquest cas era entorn nevat, i ara aquest estiu el que farem és potenciar-lo també a l'estiu, perquè és una zona de molts llacs, de molts estanys, i a més és un lloc que per la sensibilitat de les persones que hi viuen en aquell entorn han donat una protecció molt especial. I de manera que, clar, quan passeges per aquests indrets, t'adones que és una zona boscosa especial, veus rastres d'animals, els pots arribar a veure petits i grans mamífers, amb una mica de tranquil·litat, si és que el dia és tranquil i no hi ha molta gent, doncs tens l'opció, tens l'oportunitat de poder-los veure, no? Com ens ha passat precisament aquest hivern, no? I per això hem volgut la Cerdanya aquest estiu donar-li una mica més de força, no? Perquè ens ha impressionat. A part d'aquesta comarca de la Cerdanya, que efectivament, Déu-n'hi-do quin hivern heu tingut, un hivern molt dur, no només a la Cerdanya, sinó en base al Pirineu en general, no? Déu-n'hi-do, sí. Però altres zones de Catalunya en les que vosaltres hi treballeu i que tu, Miquel, diguis això val la pena, aquestes excursions, no us les perdeu, acompanyeu-nos, que realment descobrireu una Catalunya poc coneguda. Quines zones serien aquestes? Mireu, nosaltres ara mateix un dels nostres objectius principals és que a nivell, l'excursió ens aporti alguna cosa a nivell paisatgístic, que ens aporti algun tipus de riquesa, no? I fem una selecció exactament dels llocs, de les rutes que hem triat, no? És un no tot s'hi val, sinó fem una certa selecció. Ara mateix què tenim? Doncs nosaltres ara passegem per zones com la Garrotxa, que és un lloc molt especial, és un parc molt gran, amb moltes variables. La zona del Ripollès, com a zona d'alta muntanya, així com la Cerdanya, doncs també és una zona especial amb uns indrets, amb uns racons que són xulíssims, no? I a més factibles per anar amb nens, que a vegades
s'ha d'anar molt en compte a l'hora de planificar una excursió, sobretot quan tens els nens al teu costat, no? Perquè s'han de mesurar molt bé els horaris, els desnivells i zones que no disposin a cap risc i cap perill especial. No? Perquè, efectivament, això és un segment que hi doneu moltíssima importància. En l'entrevista prèvia que et feia, Miquel, ens explicaves, home, nosaltres necessitem saber quin és el grup que contracta els nostres serveis, la preparació que tenen, què és el que volen veure, qui anirà, les edats d'aquestes persones que participaran a l'excursió. Per tant, no improviseu absolutament res, Vull dir, tot queda absolutament cobert perquè la gent gaudeixi, disfruti d'aquesta excursió i que sigui còmode per tothom. Sí, totes les activitats que tenim nosaltres preparades, totes tenen una planificació al darrere. Déu-n'hi-do, hi ha un bon treball al darrere. Sí. I no és només agafar i sortir un dia al matí i ja està, hi ha un treball bastant fort al darrere. Des de l'estructura del que és el recorregut, si són rutes circulars, triar corriols o camins que siguin especials, evitar, allò que deia al principi, evitar zones que estiguin marcades o zones freqüentades. Intentem buscar camins precisament que no estan massa trepitjats o que podem gaudir d'aquesta tranquil·litat del bosc o de la muntanya. No? Després, tot el que és el tema d'activitats que expliques en aquella zona. Què hi ha d'important en aquell recorregut. No? Sí. Tot això ho hem d'intentar reflectir d'alguna manera, perquè la gent quan vingui tingui una impressió especial d'aquella zona, d'aquell ecosistema que en diem nosaltres, no? El medi ambient és això, són un munt d'ecosistemes. Quin anem a veure? Anem a veure aquest, com una escena d'un teatre. Qui interpreta? Doncs en aquell ecosistema hi ha uns intèrprets, hi ha uns personatges. Qui són? Què fan? Doncs intentem anar-los esbrinant entre tots, anar-los veient, si és que es poden veure, però si més no, doncs segur que trobes rastres o trobes qualsevol indici, no? I això és bonic, això és xulo, no? El moment que vas a fer una excursió amb una certa tranquil·litat, del gaudi, de disfrutar, i hi ha algú que t'explica, doncs mira, aquestes petjades poden ser d'un teixó, i, ostres, pel que sembla aquest teixó anava a una certa velocitat, perquè les distàncies... Clar, tot això és divertit, no? I, ostres, és curiós, no? Si més, no? Doncs, efectivament, és la tasca del refugi. Avui els estem visitant amb el seu responsable, amb el Miquel Alemany, ens està acompanyant aquest matí de dissabte, aquesta escola de natura i muntanya. Si voleu més informació, hi ha un telèfon, el 972 42 74 89. 972 42 74 89, i si no, al refugi.org, Aquí, doncs, trobaran informació amb general de qui sou, què feu i de la manera que ho feu, que bàsicament doncs, és l'important, no, Miquel? Hi ha alguna època especialment agradable, home, ara, la que estem ara, primavera, estiu, imagino que també és molt més agradable que no la duresa de l'hivern, no? I més a la zona en la que opereu vosaltres. Sí, a veure... clar, home, hi ha gustos per tots, no? Hi ha gustos per tots i per tothom, no? Que potser a la gent li agrada fer rutes de muntanya amb neu, trepitjar neu, no? Exacte. Clar, són dos escenaris molt diferents de la muntanya, val? A l'hivern, a la muntanya es converteix possiblement una mica més tècnica, perquè has de tenir en compte una sèrie de coses, una sèrie de factors, per exemple, el fred, val? Pot semblar una obvietat, no? Sí, però no ho és. Però no ho és, sí. I s'ha de tenir en compte els horaris en què surts i l'hora que tornes, perquè també se't fa fosc abans, sobretot quan tens nens, portar roba de recanvi, etc. Hi ha una sèrie de condicionants, val? A l'estiu sí que també has d'anar en compte sempre a la muntanya, però és com més relaxat. Val? Per què? Doncs perquè tens un marge d'horari molt més gran, tens una temperatura molt més agradable. Ara, aquesta època en què estem, doncs, malgrat de les pluges que ja són bones, ja van bé, però a l'hora de fer la sortida doncs, et poden complicar. Però, tret d'això, les temperatures són com més agradables, et fa que la sortida sigui més relaxada. A l'estiu, a ple estiu, mes d'agost, estic pensant doncs, que hi ha zones que són una mica més dures, perquè la calor apreta molt, val?
tot té tot té el seu espai, no? Tot té el seu moment, no? Doncs un producte que dirigeixen a tot el nucli familiar, sigui el moment que sigui de l'any, però estic absolutament convençut de que els professionals del refugi us faran descobrir zones, indrets de Catalunya realment espectaculars, poc coneguts, amb la comoditat que vosaltres hi vulgueu aplicar, en el sentit que si aneu amb criatures i dieu, mira, volem fer una excursió no molt llarga, que no ens cansem, també us la proporcionen. Si voleu més duresa, més ruta, també, no? Hi ha una mica de tot, això és com una carta d'un restaurant, Miquel, que un escull una mica, i vosaltres apliqueu aquest escenari que deies amb els sectors protagonistes secundaris, que en molts casos són aquestes natures, aquests animals de la natura, que, per cert, hi ha alguna època especialment en la que es poden veure més animals, més veure'ls en el seu entorn, vull dir. Doncs ara és l'època bona. A l'estiu, com que fa molta calor, són molt especials, i quan fa molta calor fa com tothom, es queda a casa amagat i esperant l'hora òptima per sortir. Val? Ara és una època que no fa molta calor, és el moment en què hi ha molts aparellaments, per tant hi ha molta vitalitat en el bosc, no? Hi ha molt de moviment, i això es nota, quan arriba la primavera, de seguida sents cantar un munt d'ocells i veus moltíssima activitat, no? En èpoques de més calor, és evident que amb aquestes temperatures que tenim mediterrànies, doncs els animals, les bestioles també tenen... S'amaguen, Sí, tenen dret al gaudi, especialment a casa seva, i tranquil·lets fins que sigui l'hora de tarda, que és quan és l'hora més bona per sortir, no? Doncs aquí ho teniu, el refugi, Escola de Natura i Muntanya. Avui us hem volgut acostar aquesta alternativa. Sabeu que sempre posem aquest punt d'informació de temps d'oci. Creiem que avui ens volíem fer una passejada per aquesta zona del Pirineu català, sigui la comarca que sigui, la Cerdanya, el Ripollès, la Garrotxa, en fi, una mica us configuren la zona, la ruta que vosaltres desitgeu. A través d'un telèfon podeu demanar més informació, és el 972 42 74 89, 972 42 74 89, i si no, aquesta plana web alrefugi.org. Alrefugi.org i el seu responsable, guia de muntanya, educador ambiental, Miquel Alemany. Gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Fins una altra. Fins aviat. Bona ruta, bona excursió. Gràcies, bon dia. Sí, adéu.